La meva experiència com a coordinador, que algun llibret he coordinat, és interessant, no més que interessant, jo crec que és el millor. De fet, estic esperant en l'equip de la Falla a que arribi el moment de poder maquinar, de poder generar o de poder idear el futur llibret. I és una de les coses més boniques de la Falla. També fer la Falla, perquè nosaltres fem Falla en el mateix lema que el llibret i a partir de que tenim el lema tirem endavant i és una de les coses més interessants poder buscar col·laboracions o buscar el que toque ese any.